així per a presentar l'Escola Municipal de Responsabilitat Social de Benissa, un projecte que comença avui i que comencem amb moltíssima il·lusió, encara que estem en temps de pandèmia i no hem tingut l'atenció i l'assistència que esperàvem, però estem prou contents perquè això quedarà gravat i se difondirà després per mitjans socials, de l'Ajuntament, per la resta de veïnat, associacions, empreses i la resta del poble. Bé, donar-vos la benvinguda tant a la gent que està avui en la Casa de la Gent com a la resta de persones que estan escoltant aquest àudio. I res, voldria que començara, per suposat, Rosa Pino, la regidora de Participació Ciutadana, que és a la fi l'encarregada i la persona que ha impulsat aquesta primera escola municipal de responsabilitat social de Benissa. Rosa. Bona vesprada a totes i tots. Estem avui així reunits a la sala d'actes de l'emblemàtic edifici Les Cases del Batlle per a presentar la nostra il·lusionant iniciativa denominada Escola de Responsabilitat Social de Benissa, que naix des del ferm compromís de l'actual govern municipal a cooperar i afavorir la consecució dels objectius del desenvolupament sostenible des de la nostra agenda pública local. Des de la Regidoria de Participació Ciutadana, que jo mateixa presidís, concebem l'àmbit local com a espai de trobada, de reflexió i d'acció pública, en el qual, entre totes i tots, transitem cap a un nou model de societat més responsable en el seu entorn, més just socialment i més resilient davant els reptes econòmics, demogràfics i mediambientals que haurem d'afrontar en el futur més immediat. Per això considerem que la millor manera d'avançar en tot aquest procés de promoció de la responsabilitat social de Benissa és, sense lloc a dubte, sensibilitzar a tots els nostres grups d'interès, és a dir, funcionariat, associacions i ciutadania en general, a través de tallers i cursos formatius sobre diferents aspectes emmarcats en l'Agenda 2030 i que estableixen les bases de la nostra primera Escola Municipal de Responsabilitat Social. En ella participaran un ampli elenc de persones de reconegut prestigi i de dilatada experiència provinents de l'àmbit de la consultoria i del món acadèmic, entre les quals es troba l'il·lustre catedràtic don Lorenzo Cotino Hueso, en el qual tinc el plaer de compartir taula en aquest acte de presentació d'iniciativa i que donarà el tret d'eixida avui mateix en la seva ponència la transformació digital de les administracions públiques i els objectius de desenvolupament sostenibles. Moltes gràcies, Lorenzo, per donar l'oportunitat a Benissa per enriquir-se gràcies a la teva experiència i coneixements en l'àmbit de govern obert i la transparència pública. Aquest projecte s'emmarca dins de les línies d'actuació del primer Pla d'acció de govern obert de Benissa 2021-24, per al qual s'ha sol·licitat la línia de subvencions destinades a la formació i divulgació de la responsabilitat social durant l'exercici 2021 convocada per la Conselleria de Participació, Transparència, Cooperació i Qualitat Democràtica. Estem plenament convençudes i convençuts que aconseguirem aquest suport econòmic i que això garantirà el bon devindre de l'escola. Sense res més a afegir, cedís la paraula a José Luis Sauquillo Orozco, director executiu d'Equalitat, Participació i Igualtat i coordinador extern del projecte, que us aportarà més informació sobre aquest tema i al que aprofite per a donar-li les gràcies pel treball que desenvolupa tant ell com el seu equip de professionals. Moltes gràcies. Rosa, gràcies. Gràcies a totes i a tots i per suposar la confiança de l'Ajuntament de Benissa a nosaltres. Fa no res, fa només un any estan així, un dia com avui, era per setembre, quan presentaven la iniciativa del disseny del primer Pla d'acció de govern obert de Benissa. Va ser un procés il·lusionant, participatiu, col·laboratiu, que ja està en marxa en Benissa. En marxa tenim gràcies al treball de Rosa, com a responsable del Departament de Participació de l'Ajuntament, també gràcies al suport dels partits que ho han recolzat en el plenari
i gràcies també al teixit social, les persones que han participat i, per suposat, a la regidora també Rosa per l'impuls que li fa en l'àmbit polític. Però avui estem així per un altre motiu que, encara que, com bé ha dit la regidora, està dins d'aquest pla d'acció de govern obert de Benissa, és una acció com a moltes altres, n'hi ha nombroses i crec que s'estan impulsant a poc. Estem avui per donar la benvinguda a aquesta iniciativa que, com també ha dit molt bé la regidora, se pot fer gràcies al suport econòmic, encara que no ho tenim encara a dia d'avui, a hores d'ara, però pensem que ho tindrem d'ací a poquet en la resolució que publique aquesta Conselleria de Participació, Transparència, Cooperació i Qualitat Democràtica. Des d'ací, gràcies també a la Conselleria per fer possible l'escola. L'Agenda 2030 i els objectius de desenvolupament sostenible això va néixer fa ja en 2015, al setembre, en 93 països, això farà més èmfasi el catedràtic Lorenzo Cotino. Va néixer com una unitat, una cohesió de principis al voltant de la igualtat entre persones, al voltant de la prosperitat i d'un futur més sostenible. Aquesta línia de treball, jo no recordo quan feia polítiques a la Universitat de València, se parlava molt de que els principis de l'administració pública eren l'eficiència, l'eficàcia i el servei públic. Ara tot ha canviat i tot va cap a la sostenibilitat. Si parlem de mobilitat, s'ha d'afegir sostenibilitat. Si parlem de desenvolupament, s'ha d'afegir desenvolupament sostenible. Qualsevol política pública que faci un ajuntament ha de tindre aquesta consideració de sostenibilitat, d'inclusió, de cohesió i a la fi que se tracta la persona com a focus de l'atenció en la seva gestió pública. Per tant, aquesta escola s'ha fet una menuda presentació que pensa que en el vídeo també se pot veure. Això qui som, què fem, no importa ara mateix. Estem parlant de responsabilitat social i d'Agenda 2030. Estem parlant d'actituds, compromisos, tant individuals com a col·lectius i per això el públic al que va dirigit aquesta escola també és el teixit social de Benissa, que és molt ampli i molt actiu. També se parla d'una societat més sostenible i cohesionada i se parla, per suposat, d'igualtat, ètica i governança participativa. Podem fer un anàlisi o ponències o cursos o conferències en diferents metes i objectius, que són 10 a dia d'avui. Però hem decidit, l'Ajuntament ha decidit que se faci èmfasi en la governança, en el bon govern, en la transparència, la participació i l'ètica pública en aquesta primera escola municipal de responsabilitat social. I això ve d'un pla d'acció, igual que té un pla d'acció Benissa, un pla d'acció de govern obert, doncs aquests 193 països, l'ONU, reunits en l'ONU, van decidir fer un pla d'acció per afrontar els problemes globals de manera transversal. I com abans dèiem, se tracta de persones, de millorar el planeta, de preservar una prosperitat i de fer-ho d'una manera participativa, col·lectiva i amb els drets humans com a principi fonamental. L'escola municipal té és un espai d'aprenentatge, de reflexió, d'intercanvi d'idees, tenen aquests principis fonamentadors, rectors, encara que, com deia abans, els últims, el de transparència i bon govern, seran els principis que va fer més èmfasi aquesta primera escola de responsabilitat de Benissa. Ahí teniu també que s'emmarca dins del pla de govern obert, com ja hem dit abans, i que té el suport econòmic, ho tindrà, d'ací a poquet esperem, de la Conselleria de la GEA. Ahí tenim uns objectius del programa en general, que això ja ho estem parlant, modernitzar i millorar els serveis públics, informar i sensibilitzar el veïnat de l'Agenda 2030 i ODS, integrar els ODS en les polítiques públiques de l'Ajuntament de Benissa, fomentar una gestió pública corresponsable, transparent i col·laborativa i, per suposat, també promocionar dins del teixit social aquests criteris socials responsables i íntegres que pensem que formen part de la Benissa 2030. La cronologia, ja per anar finalitzant, perquè volem donar la importància que té i la importància que és el catedràtic Lorenzo Cotino. Avui tenim una sèrie d'activitats que anem a impulsar durant aquestes setmanes. En primer lloc, la presentació d'avui, aquesta presentació de l'escola municipal, que volíem donar-li un cos il·lustre i acadèmic, i per això tenim el catedràtic avui així amb nosaltres. Demà mateix ja comencem amb el funcionariat, amb el personal de l'Ajuntament. Anem a fer una formació de govern obert i transparència pública a nivell avançat per al grup de tècnics de l'Ajuntament de Benissa
El dia 29 tenim dues sessions, 8:30 i 11, també en matèria de govern obert i transparència pública. La setmana següent anem a llançar una formació presencial de 2 hores titulada Llaços associatius cap a l'Agenda 2030 i a més, el 7 de juliol anem a impulsar una videoconferència mitjançant el Facebook de l'Ajuntament de Benissa que titulada Com apliquem els ODS al nostre dia a dia. Si vegeu així, les persones que esteu veient aquest vídeo, podeu veure com fem activitats presencials, fem activitats també via online o streaming i a més també farem una píldora per a que quedi gravada i anem a llançar-la mitjançant les xarxes socials i els ferraments que té l'Ajuntament per arribar a la veïnat. Per tant, res, ahí tenim el correu de Rosi, que és una de les mares que té aquesta escola municipal de responsabilitat social, per a qualsevol dubte que tingueu, que és qui encapçala a nivell tècnic la regidoria de participació ciutadana. I res, no me queda més que agrair-vos l'assistència, la visualització d'aquest vídeo i voldria ja presentar a Lorenzo Cotino. No sé si voleu clavar, mentre jo li presente, clavar la connexió per al ordinador. Sí? La passe? No sé si arriba així. Sí, jo penso que sí. Ara, mentre es presente... Per ahí. Molt bé, doncs anem una vegada presentat l'escola, les actuacions i els principis rectors que tenen, anem a presentar Lorenzo Cotino. Lorenzo Cotino és catedràtic de Dret Constitucional de la Universitat de València, és una de les persones més reputades en temes de governança, de transparència, de participació ciutadana. A més, coordina una xarxa d'especialistes en dret, d'informació i de comunicació. També, des de l'inici del Consell de Transparència de la Generalitat Valenciana, és membre membre electe d'aquest Consell de Transparència de la Generalitat, que, com sabeu, aquest Consell són els jutges de la transparència a nivell municipal. Són 5 membres i ell és una de les persones que encapçala i que impulsa aquest projecte dins de la Generalitat. A més, també ha sigut subdirector del Foro de Govern Obert de l'Estat espanyol, del Ministeri, durant una temporada. Està treballant molt el tema de la intel·ligència artificial, li agrada molt i pensa també té un projecte, té projectes de Ministeri d'investigació amb moltes persones al voltant d'això, i també ha sigut magistrat durant 20 anys, o 10 anys, a l'Ovidai, durant molt de temps, magistrat del Tribunal del TSJ en la sala contenciosa administrativa. Per tant, una referència, una eminència, no Rosa, i que estem molt contents de tindre-la així. I res, la seva prova de ponència, conferència, millor dit, està titulada com a la transformació digital de les administracions públiques i els ODS. Per tant, Lorenzo, moltíssimes gràcies i quan vulguis. Moltíssimes gràcies. Recordes de quant temps la fem? 45 minuts, si vols. 40 minuts. Molt bé. Moltíssimes gràcies. No sé si voleu continuar en la mesa, en la taula, o... Com tu vulguis. Jo estic així molt bé, però jo per vosaltres més còmode estar ahí. Val, vinga. Tu que estàs? Tu sí. Molt bona vesprada, tots i tots. Els companys que esteu treballant tant així en els temes de participació i transparència i ara el tema de les ODS. I com ha dit, gràcies a José Luis Auquillo per fer possible això també, i estic molt a gust amb vosaltres. No és la primera vegada i espero que no sigui l'última, perquè, com ja sabeu, no soc benissero, però molt prop. Bé, de què anem a parlar avui? Perquè en connexió a això de les ODS, el que anem a parlar sona com molt lluny, però no són coses que, com vaig a intentar convèncer-vos, no sols explicar-los, sinó veure que hi ha coses que sonen ja ciència-ficció, però que estan molt prop. I és parlar de lo que se diu la transformació digital del sector públic, que té molt a veure amb els objectius de l'ODS.
En aquest sentit, vosaltres ja conegueu perfectament els que són aquests objectius. Per a recordar-lo ràpidament, el benestar, l'educació de qualitat, la igualtat en general i en particular la igualtat de gènere, l'aigua límpia, el sanejament, l'energia assequible i no contaminant, un millor treball, un creixement econòmic en sostenibilitat, la innovació, específicament la innovació, la infraestructura, la indústria, la millora en aquests àmbits, la reducció de les desigualtats, ciutats i comunitats sostenibles, producció i consum responsable, acció per el clima, vida submarina, ecosistemes terrestres, paz, justícia i institucions sòlides. I d'allò que anem a parlar té molt a veure, sobretot, l'objectiu de salut, l'objectiu d'educació, d'igualtat, els dos objectius d'igualtat, tot transversalment en la sostenibilitat. La millora també l'afecta. La veritat és que la transformació digital afecta pràcticament tots els objectius, però òbviament el que és l'objectiu de la pau, la justícia i institucions sòlides té molt a veure en el govern obert i té molt a veure en un sector públic que funcioni cada vegada millor. Clar, quan nosaltres parlem d'això de la transformació digital, de la funció pública, a vegades, com tots, tenim al cap la idea de que estem molt retrasats o que estem pitjor i sempre en Forges sempre feia, li agradava molt als funcionaris i el servei públic i feia moltes bromes d'això i parlava d'aquestes clichés que tenim de l'administració. També parlant sobretot de la justícia, que la justícia, com sabeu, és una de les administracions més retrasades que n'hi ha. Clar, quan sentia parlar d'això, de l'administració digital i tot això, clar, simplificava aquesta idea de que jo he estat en els tribunals i la veritat és que en els tribunals fins fa un poc pareixia que estàvem en el segle XIX, no en el XX, sinó en el XIX. Però la veritat és que les coses van canviant. Les coses ja estan canviant molt i molt més que van a canviar. Se parlava de l'administració que tenim al cap, és una administració que se diu 1.0 i ara estem parlant d'una administració 4.0, que recordant a un grup de música de la Terra, que es Presuntos Implicados, con la cançó de cómo hemos cambiado, ¿no? Pues clar, del vuelo a usted mañana, del siglo XIX, estem parlant de coses que pareix que estan molt lluny, però no tan lluny, com vull comentar un poquet. Sí que està bé recordar algunes definicions generals. Per exemple, des de l'any 2000, ja fa 21 anys, la Comissió Europea va definir el que era el govern electrònic, que ara ja no se parla d'electrònic, però la veritat és que la definició valdria perfectament per ara. Govern electrónico, el uso de las tecnologías, combinado con cambios organizativos, nuevas actitudes, para mejorar los servicios públicos y la democracia. És a dir, anem a utilitzar una ferramenta com és això, lo electrònic, lo digital, per a millorar, per a fer més eficients i més útils en finalitats democràtiques. I aquesta definició no hauria de canviar, perquè les finalitats en general són les mateixes. De fet, tenim una altra definició que ja parla més de... El que sí que m'agradaria subratllar és que no sols es tracta d'informatitzar els serveis públics, sinó que el canvi ha de ser un canvi de tota l'organització. I això ens costa molt. Comprar un ordenador costa diners, però canviar la mentalitat del servidor públic costa molt més. I a vegades són canvis generacionals. Però clar, és que ja parlem d'això des de fa més de 20 anys i poquet a poquet les noves tecnologies han penetrat totalment en la nostra vida i què vos vaig a dir de la pandèmia i tot això. Són coses que ja no estem parlant d'una cosa futura que vindrà, sinó que ja l'estem utilitzant en el dia a dia, d'unes maneres o d'unes altres. I les administracions van canviant i a vegades s'han de forçar els canvis. També per recordar que això està molt connectat també amb el concepte de govern obert, que ja coneixeu molt bé, que parla de millorar la governança, el buen gobierno, la transparència, la participació, la rendició de cuentas, i si hi afegeix també el concepte de govern obert en aquesta definició de fa uns poquets anys,
la innovació. És a dir, els processos de canvi, d'innovació i de transformació digital s'han connectat també en el concepte de govern obert, perquè, com parlarem també, això del canvi digital afecta també a la presa de mesures públiques, a la presa de decisions, a la participació. És un canal que facilita molt la participació i també per a la transparència, però sobretot per a la prestació dels serveis públics. Bé, si anem a les definicions, i aquesta ja seria l'última, és interessant captar això de la transformació digital, que és del que abans parlava més de lo electrònic, però lo electrònic o lo informàtic ha quedat com a antiquat, encara que la idea final és l'ús de les tecnologies innovadores, que són constantment innovadores. Jo sempre recordo l'internet, que pareix que és una cosa tan nova, en teoria, el principi d'internet va ser de l'any 69 a setembre del 69. Va començar a existir una cosa que era la interconnexió d'ordenadors. Però, clar, fixeu-vos, jo no havia nascut aleshores. I des d'aleshores estem parlant de noves tecnologies. I per què són noves? Perquè estan transformant tot. I van canviant constantment. I la idea que volia subratllar és això de la transformació digital, per a luego connectar-la, per a després connectar-la amb les ODS. Perquè ja no es tracta de la mera informatització ni de l'ús de xarxes socials, i tampoc és sols el que tinguem a l'internet la possibilitat de fer un tràmit o de fer l'ús de la signatura electrònica. Ara ja, quan es parla de transformació digital, es parla ja d'unes noves tecnologies que ara ja se diuen tecnologies disruptives per lo que estan canviant radicalment. Ja estem parlant, sobretot, de lo que m'interessa, de Big Data, uso masivo de datos, inteligencia artificial, blockchain, IoT, robòtica, que és el que se parla en conjunció per les tecnologies disruptives. La OCDE diu que el govern digital no ha canviat molt des de la definició de fa 20 anys, però bàsicament és subratllar la idea dels canvis d'estratègies. D'estratègies perquè n'hi ha i que participen no sols el sector públic, sinó que també les ONG, les empreses, les associacions, s'han d'apoyar tots en la producció i l'accés a datos, a servicios digitales e interacciones con el gobierno. És a dir, la transformació digital del sector públic no és sols una cosa del sector públic, sinó que és la interacció general en tots els agents, privats, públics i de la societat civil. Bé, jo feia un poquet de broma fa un moment parlant d'aquesta idea de que estem molt retrasats. Jo també ho pense, jo soc de la Quinta de Forges i creu que l'administració sempre podia fer millor i les coses més com el sector públic, però la veritat és que si anem a les dades, com és per exemple l'indicador del Digital Economy Society Index, que és com se mesura en la Unió Europea els canvis digitals, si anem en aquest indicador no sols se mira el sector públic, però jo me vaig a fixar en els indicadors públics. I tenim en aquesta última columna, si estem mirant, això és la mitjana europea, etc., i això és Espanya, no anem ara a parlar de connectivitat ni altres àmbits, però sí en l'àmbit dels serveis públics podem veure que Espanya està molt avançat. Almenys quan se mesura això per a la resta dels països de la Unió Europea, de 28 països, 27 actualment, estem molt avançats. En aquest sentit, estaríem parlant d'això, que és el color morat, però servirà millor així. Tenim en el que són serveis públics digitals, que té diversos indicadors que anem a veure, tenim una puntuació, la d'Espanya, de 87 sobre 100, quan la mitjana és el 72, i a més anem avançant i anem sempre un poquet avançats de la resta dels països. Quan parlem de què estem parlant? D'usuaris de l'administració electrònica, que estem, com se veu així, tenim uns indicadors per damunt, molt per damunt de la mitjana, la possibilitat d'això que se diu formularis precomplimentats, és a dir, posar-lo més senzill a la ciutadania que tinga allà, però ara se diu l'administració 360, que siga personalitzada per als usuaris, estem
per damunt també, molt per damunt, la mitjana 59, estem en 80, en servicios en línia, la possibilitat de fer-los, tota la Unió Europea està molt bé situada, però Espanya està per damunt, per a empreses pues, també, i després això que se diu en les dades obertes pues, també estem especialment ahir, s'ha començat a mesurar l'any 2020 i estem molt per damunt. Això és per acontentar-se? Pues jo personalment no, perquè els que usem l'administració electrònica sempre estem patint, però almenys tenim la tranquil·litat de que a la resta d'Europa estan patint més que nosaltres. És a dir, que no s'estan... perquè els espanyols normalment pensem que fem tot malament, pues no tan malament ho estarem fent en aquests indicadors. Bueno, quan parlem de transformació digital, intel·ligència artificial, etc., anem a fixar-nos un poquet, com diu Bugs Bunny, què hay de nuevo, què hay de nuevo. Pues ara sí que hi ha moltes coses noves, i sobretot les que van a haver en el sector públic. Per què? Perquè estem... Avui, per exemple, la presidenta de la Comissió Europea estava a Espanya, el president del govern, posant-li al plan que tenim frente al tema de la Covid i la reconstrucció i tot això, doncs Espanya, a mi mai no m'agrada dir coses bones de cap govern, la veritat, però al pareixer s'estan fent les coses molt bé. És a dir, s'estan fent uns plans des de fa més d'un any, cada vegada més concrets, una planificació d'accions. Jo a sobre me vaig a fixar en els temes del sector públic, que la Unió Europea l'ha posat una molt bona nota a Espanya perquè, a diferència d'altres crisis que hem patit, que la solució apareixia en ladrillo i tot això, almenys el que s'està planejant a Espanya no és el ladrillo, és una digitalització fortíssima. Anem a gastar moltíssims diners, esperem que aquests diners queden algo, això digital dona por, perquè no és un edifici que queda ahí per al futur, però la veritat és que Espanya s'està prenent com a exemple, almenys en els plans. I quan dic en els plans és que des de fa un any, precisament des de fa un any, tenim, per exemple, l'Agenda 2025, que un dels punts és tota la transformació digital del sector públic. Al febrer, al gener, es va adoptar l'Estratègia Nacional d'Intel·ligència Artificial, en la que té l'ús de la intel·ligència artificial es va destinar una part molt important al sector públic, en temes connectats, com ara contaré, també en les ODS. També, al mateix temps, a octubre, es va publicar el Pla de Digitalització, això va ser a febrer, el Pla de Digitalització de les administracions públiques. Tot això és paper, per avui és paper, però va ser un paper molt connectat en tots els plans d'inversió de la Unió Europea que està aprovant. De fet, ja tenim una Secretaria d'Estat d'Intel·ligència Artificial, que és la que té també responsabilitat en el sector públic, i la veritat és que tenim moltíssims plans. Pot ser que sigui l'últim autobús que té Espanya per eixir d'un model econòmic més basat en altres qüestions, però la veritat és que possiblement aquest és l'últim autobús i de moment s'està planejant bé. D'ací a 5 anys, normalment podrem veure si la realitat és que Espanya es transforma digitalment, especialment el que ara ens interessa, com és el sector públic. També, per exemple, ara mateix hauria d'haver-se aprovat a març i en teoria aquest juny s'ha d'adoptar la Carta de Drets Digitals, que també és una altra iniciativa en la que Espanya va ser puntera també en temes que avui no pertoca, que són els temes de què passa en la protecció dels nostres drets en totes aquestes qüestions de transformació digital. Centrant-nos un poquet, he fet un resum molt resumit de tots aquests plans que sumaran més de 500 pàgines i per fer-lo de manera molt reduïda, què és el que diuen aquests plans? Bàsicament, que es vol implicar a totes les administracions. N'hi ha qüestions que ara deixaré, qüestions de millorar la interoperabilitat. Sapiguem, això de la interoperabilitat és com les carreteres, la via dels trens, que no tinguem el tren de via estretxa com el que tenim per ací, veritat, i que tinguem una possibilitat digitalment que s'interconnecten bé totes les administracions, i això és una batalla contínua en la que estan ja des de fa molts anys. Un tema molt important és la intel·ligència artificial per a articular i executar les polítiques públiques, per a planificar les decisions a tots els nivells,
Això de la intel·ligència artificial, el Big Data, no puc explicar molt bé, però la idea és que tants dades que estem creant i que estem captant, més que mai, en totes les administracions, cada vegada s'acumulen més dades. No estic parlant sols de dades de les persones, sinó les dades se sensoritza, se sap quants vehicles passen per cada puesto, per on va el transport, per on, qual és l'ús de l'energia que es fa quasi casa per casa. Tot això se va acumulant, tenim una informació en temps real que mai no hem tingut en tots els sectors. Pues en això hem de no sols acumular-lo, sinó utilitzar-lo. I utilitzar-lo per a decidir polítiques. I això pot sonar lluny, així a Benissa, però la veritat és que quan ens posen fàcil una aplicació que ens sirva per a introduir les dades que s'estan captant i que en això almenys ens fan els que fan les decisions puguen percebir qual és la realitat, perquè normalment percebim una realitat que potser no és la real, perquè mai no tenien les dades i ara tenim aquestes dades. Pues se poden prendre moltes decisions en educació, decisions en serveis socials, decisions en tots els àmbits que poden, en urbanisme, en planificació urbana, en tot, cada vegada més, i això és molt escalable. Què vol dir? Que encara que de moment pareix lluny, no, això ho farà potser l'Estat, potser ho farà la Generalitat, si és que arriba, d'ací a poquet serà, és que fins les xicotetes empreses, via Amazon, que té una secció d'intel·ligència artificial tremenda, te posen un servei, unes aplicacions molt senzilles que abans eren impossible de pensar. I això sí que se va fer possible prontament també per a les administracions locals. Per a què? Per a fer també estadístiques fiables que se diuen. També està clar que hem de renovar les adequar-se o potser tant el personal públic o altres formes de contractació en aquestes noves empreses. Se parla també molt d'una visió 360, cada vegada sentireu això millor. Són paraules noves per a coses que no són tan noves. Sobre les cartes a l'usuari, de la visió del ciutadà com a client dels serveis públics, per a focalitzar-nos, per a personalitzar millor els serveis públics. Tot això, però, cada vegada és més senzill. És a dir, igual que estem acostumats que aquest dimoni que tenim a la butxaca, que sap qui som i què és el que volem, la idea també és que anem a veure si l'administració sap qui som i ofereix les subvencions que toca a cadascú, ofereix els serveis públics que li interessa a cadascú sense anar buscant-los nosaltres. Això és la idea de la visió 360. També es parla d'algunes innovacions, per exemple, l'Estratègia Nacional d'Intel·ligència Artificial parla d'utilitzar la intel·ligència artificial per a millorar la transparència, la publicitat de l'activitat pública, para lograr que la inteligencia artificial mejore no solo la transparencia, sino también en ámbitos de salud, servicios sociales, medio ambiente, energía, justicia, transporte, logística, educación, empleo, seguridad, todos los sectores. Todos los sectores pueden estar transaccionats per la intel·ligència artificial per a determinar les prioritats, identificar les avantatges i els objectius en el servei públic, per a controlar què se fa en l'administració, per a saber si les polítiques que s'estan adoptant si tenen més eficàcia o menys eficàcia. També en polítiques d'empleo, per exemple, s'està utilitzant cada vegada més per a millorar les polítiques d'empleament, de l'atur, també i la capacitació dels treballadors. Ahir jo era molt xicotet, però me recorda Alfonso Guerra, que va dir al 82 que a Espanya no la iba a conocer ni la madre que la parió. I això, ja som un poquet antics alguns, jo me recordava de xiquet d'aquesta frase, però la veritat és que estem en un moment que pot ser que l'administració espanyola d'ací a 4 o 5 anys no la reconega ningú. I si no, és que no haurà eixit molt bé tot això. De moment, el que està canviant, encara que no sempre ens ha donat, és el sector privat. Les grans plataformes estan fent ja totes aquestes coses. Les estan fent. Els grans... I el que esperem és que les coses bones, perquè s'estan fent moltes coses que no estan tan bé, perquè n'hi ha drets en joc, però que les administracions
donen un canvi radical, no? Com se parla també en un programa de televisió. Doncs bé, ja hem parlat d'algunes de les tecnologies disruptives. Tot això, què s'està fent o què s'està planejant? Ja hem vist el que s'està planejant en general. Però què és el que s'està... La idea és que totes aquestes tecnologies, que normalment té molt a veure amb la intel·ligència artificial, perquè la robòtica, els drones, el blockchain, són diferents tecnologies, però normalment totes tenen per mig això de sistemes que jo soc de dret, això de la tecnologia sempre m'he quedat lluny, però la idea bàsica de que això de la intel·ligència artificial, que no és tan senzill de definir, però bàsicament és que pensem ahir en el rumba ese que va limpiant per la casa, pues la idea és que ese rumba, pues de cada vegada que va per la nostra casa, va aprenent, hauria d'aprendre, si tinguera intel·ligència artificial, diria, mira, jo vaig directe a aquest cantó, que sempre n'hi ha més coses per netejar, perquè ho estic aprenent de les dades que estic barajant, m'adone que normalment els dilluns està més brut això, els dimarts això. Doncs això, el propi aparat està dissenyat per a aprendre. Els sistemes d'intel·ligència artificial, una de les notes més distintives és que van captant dades de l'entorn i les serveixen per a aprendre i prendre decisions. I el rumba, aleshores, cada dia, per l'experiència que té en cada casa, en la casa en la que treballa, sap on fer més eficient la seva neteja, etc. Això té perills, però té també moltes avantatges, perquè la idea també és que el rumba, aquest rumba seria també, he parlat de dades, de big data, que se diu, les dades massius que se van generant i que tinguem rumbas que sàpiguen llegir totes aquestes dades i prendre decisions a partir d'aquestes dades, i dades que són com mirar al cel per al ser humà. El ser humà no tenim capacitat d'interpretar milions de dades, però aquests bitxos que no tenen son, no duermen i les dona igual 8 que 80 per a aprendre, sí que tenen aquesta capacitat, i els humans sí que ens poden dir, fer una llumeneta roja per a dir, mira per aquí que està més brut. Aquesta és la idea explicada molt senzillament de què és el que distingeix la intel·ligència artificial. Normalment la capacitat d'assumir una quantitat de dades brutals i d'extraer de la intel·ligència i coneixement i proposar al ser humà per a prendre decisions. Bé, explicat això molt genèricament, d'això de la intel·ligència artificial, què és el que s'està fent? La veritat és que, avui per avui, què s'està fent en sistemes automatitzats i d'intel·ligència artificial al sector públic? La veritat és que no ho sabem. Això és un problema del que no vull parlar avui, perquè vull parlar més del sentit positiu dels objectius de l'ODS. Però sí que és un problema perquè s'estan fent coses i no ho sabem. L'agència tributària no tenim ni idea del que està fent, però us asseguro que té un rumba rastrejant totes les dades per a traure una llumeneta roja per a dir-li a l'inspector, oye, mira aquí, que ahí està brut. La Tesoreria General de la Seguretat Social ho està fent, la Comissió Nacional del Mercat de les Comunicacions ho està fent, però no cregueu que busqueu en internet i vos diran què és el que estan fent. T'enteres, i poquet més. T'enteres si eres dels que t'interessa aquests temes. Això és un dels problemes que té a veure la transparència. La transparència és que necessitem molta transparència per a saber el que s'està fent, perquè podeu imaginar que aquests usos, que potser demà rebrem una carta de que han obert un procediment d'inspecció i potser no ens enterarem mai de que ha sigut un ordenador que ha dit, oye, mira Lorenzo Cotina, a veure què té. Pues a mí sí que me gustaría saberlo y saber si a mí sí que me miran y a José Luis Salpillo no, y por qué. Porque a potser no hi ha una discriminació. Perquè la maquineta té això que li diuen sesgos. Les màquines no són infal·libles. I potser el que l'ha dissenyat ni a propòsit volia discriminar. Però no és la primera vegada que se demostra que els algoritmes fan discriminacions, sense voler normalment. Per què? Perquè una explicació molt bàsica també d'aquest tema. Per què? Perquè imagineu-vos que el rumba, el que estan mirant és totes les dades que hi ha per terra. Si les dades que n'hi ha són d'un món que discrimina, d'un món que no trata igual a la gent, si ha de prendre el bitxo d'això,
pues ya depèn, si entra basura en el bicho, sale basura. Es lo que diuen els especialistes. Si entra los dados, les dades són discriminatòries, pues el bicho ha d'aprendre a ser discriminatori. I això passa moltes vegades. Però bueno, no volia parlar de la part més negativa. Què sabem? Pues n'hi ha un informe de la Unió Europea que de l'any passat està dient de 230 casos d'intel·ligència artificial al sector públic i bàsicament, avui per avui, de lo que se sap, perquè tampoc estos 230 casos, pues de lo que se sabe es que se está utilizando, pues, sobre todo, si lo tenemos más claro, pues el uso de chatbots, asistentes digitales inteligentes, agentes virtuales, sistemas de recomendación. Se está utilizando para análisis predictivo, para análisis predictivo, simulación y reconocimiento de patrones, visualización de datos. Se están ya utilizando sistemas, como señalaba, pues algunos para seguridad, algunos para gestionar conocimiento, para reconocer audios, para reconocer sistemas expertos para tomar decisiones. De momento aún no sabemos muy bien todo lo que se está haciendo, es muy variado. Desde simplemente un sistema para informarnos sobre el COVID y recoger información, tratar esa información y derivarla a lo mejor para un servicio de asistencia, un servicio médico, hasta un sistema más sencillo que simplemente pues, como una llamada telefónica que está atendiendo al público. Pero al mismo tiempo ya hay sistemas que proponen al ser humano, oye, sanciona a esta persona que ha incumplido las normas. O sistemas que ya existieron, por ejemplo, el año pasado le costó la dimisión al ministro de Educación de Inglaterra, de Gran Bretaña, sistemes que com no van poder fer el selectiu, la PAU, no sé ja com el diuen, ja no és la PAU, ara ja no diuen, la BAU, va prendre que dins de poder el meu xiquet haurà de fer-la, de 5 parell d'anys. Però la BAU, l'any passat a Inglaterra no van poder fer-la, i aleshores han dit que siga un algoritme que decidisca qui va a cada universitat, pues va haver una revolució, perquè clar, regles no clares, no sabien molt bé l'algoritme com funcionava, i a la fi va dimitir el ministre. Bé, tornant a aquests usos, tornant als objectius de desenvolupament, ja el mateix UNESCO ja està parlant de tots els usos de la intel·ligència artificial connectat a les ODS i sobretot un poquet en la línia que ja he parlat. Sobretot en l'adopció de polítiques públiques. Pot vindre molt bé prendre mesures per als humans, no les màquines, però a partir de les decisions que ens proposen les màquines, sempre, quan dic les màquines, els sistemes intel·ligents, per a desenvolupar i per a aplicar i per a controlar com tot el procés de la implementació de la política pública. En educació, en sostenibilitat, en cultura, en innovació, en temes d'aplicació de la llei, tot això, per exemple, se parla molt de la Smart City. Smart City, ciutat intel·ligent, a la Generalitat Valenciana, per exemple, ara està treballant molt i me pareix que seriosament en temes de turisme digital intel·ligent, perquè la nostra primera indústria, que és el turisme, la veritat, de sempre ha necessitat manejar molt bé les dades de les persones que venen i dels potencials que han de vindre. I això, quan millor coneixes el potencial client, millor pots satisfer els serveis. Això s'està fent molt en connexió amb turisme intel·ligent. La Smart City és un concepte molt ample que serveix per a parlar d'edificis intel·ligents, normalment molt connectats en la sostenibilitat, saber què és el que es gasta, quan es gasta, com es podria reduir, el transport i la mobilitat. Vosaltres imagineu-vos en grans ciutats, sobretot, però també en xicotetes, quan se coneix exactament quals són els moments importants de la mobilitat, un sistema intel·ligent te pot recomanar com has de fer millor el tràfic. I ja ho està fent. De fet, Google ja te diu per on has d'anar per evitar el tràfic. Tot això és que ja està ahí i s'ha d'utilitzar cada vegada millor. La veritat, jo quan estic en conferències de tot això, em sorprèn, és molt més del que pareix el que ja se sap i el que s'està fent, sobretot a grans ciutats, però no a tants grans ciutats. Quan es parla també dels temes d'Espanya, de l'Espanya abandonada, de l'Espanya vaciada i tot això, això també en moltes dades
se pot descobrir quines possibilitats té alguns sectors de tindre profit i de desenvolupament i quals no, a lo millor. I això també creuant moltes dades. Jo, per exemple, un tema que treballo moltíssim és, i això és molt important, és on anem en educació i en salut digital amb intel·ligència artificial. Pues ahir les qüestions cap on anem és que ens sorprenderia, no tindré temps de posar tota la presentació, però jo us explicava el rumba. Pues mireu, sobretot en salut, jo estic treballant molt en salut, pues n'hi ha una part assistencial, n'hi ha reportatges ja, i això és veritat, i no sempre per camins molt correctes, però reportatges ja des de fa un parell d'anys que ens parlen que en alguns països, sobretot als Estats Units, Austràlia, Nova Zelanda, etc., ja potser a les persones majors se'ls han donat tablets, se'ls han donat sistemes per a tindre un assistent virtual. I tot això sona deshumanitzat, però la veritat és que tenim centenars de milers de persones que estan a soles i varen demostrar que varen reduir moltíssim abans de la pandèmia el consum de medicaments d'aquestes persones, perquè se sentien molt més acompanyades. Sona molt trist, veritat, la companyia d'un sistema virtual, però bueno, un sistema virtual que te parla de les teves persones, te posa les fotos, les fotografies, la música que t'agrada, i detecta, i això és el més interessant, per exemple, per contar-vos en assistència social, en les converses o en les no converses o en el que fa la persona, detecta si n'hi ha perill que estigui passant alguna malaltia i directament es connecta ja en serveis socials per dir, oi, aquesta persona no està reaccionant bé per el que està fent i detecta la possibilitat que n'hi hagi malaltia. Potser ja passa una persona humana i connecta directament amb aquesta persona major. Això ja existeix. Existeix no tant a Europa de moment, però és el camí cap al que anem. Se pot veure d'una manera més trista, però jo el que he llegit, el que també n'hi ha, i és perillós, i passa també en l'educació, és que s'està detectant que en el futur és possible que com és molt més barat un robot que no dorm i que pot estar parlant amb 500 persones al mateix temps, que potser el que serà el privilegi serà tindre una relació amb una persona. De fet, quan parlen d'educació, diuen, mira, tots els grans gurús, totes les grans plataformes van fer un estudi, els seus xiquets anaven tots a col·legis on està prohibida la tecnologia. És a dir, que anem també cap a un camí de que els xiquets més apegats a la pantalla, deprenent tot digitalment, que a la fi el luxe serà tindre una atenció personalitzada humana. Tot això, per suposat, s'haurà de prevendre. Però la veritat és que també en l'àmbit de salut, què és el que s'està fent? I no estem parlant de coses llunyes, molt allunyades, com als Estats Units. En això s'està fent ja a Espanya i a molts països d'Europa. I el sistema, penseu en el rumba. En el rumba va i caminant. I què dades agafa de l'àmbit mèdic? Potser, és una exageració, però potser un xicotet, un jove d'un taller, la veritat és una empresa normalment molt més gran, però a vegades a les empreses innovadores les agrada molt parlar que això ha eixit d'un jove d'un taller. A vegades és veritat i a vegades no. Però la idea és que un jove que no té ni idea de lo que és un càncer, però sí que té idea de programar, li ensenya al rumba a llegir milers d'imatges de persones en càncer o sense càncer. I ese no té ni idea de lo que és un càncer, però li ha dissenyat a la maquineta per a que ha d'aprendre. I la maquineta detecta i ella a soles va deprenent i distingint, oi, mira, d'aquestes milers d'imatges que han tret d'hospitals dels Estats Units o d'hospitals espanyols, ja detecta, pum, de nou la llumeneta roja. Jo de milers i milers i milers o centenars de milers, ja he après que aquest pot tindre càncer. I ja està funcionant i un jove que no té ni idea de medicina en uns mesos aconseguir sistemes informàtics que els millors diuen que una de les primeres professions mèdiques que potser desapareixen és el radiodiagnòstic. Per què? Perquè és que s'ha demostrat que és molt millor que els humans per a detectar. Hi ha càncers ja que s'estan detectant en l'iris de l'ojo.
diuen, a veure, i els experts diuen, oye, que mai no ha hagut connexió entre l'iris de l'ojo i aquest tipus de càncer o aquest tipus de malaltia, i al robot li dona igual. Diu, mira, jo el que sé és que he analitzat centenars de milers i justament quan he detectat això, el patró d'això, la maquineta ha eixit la llumeneta i he mirat i aquesta persona tenia aquesta malaltia. Així és com funcionen aquestes qüestions. Això genera problemes de protecció de dades, etc., però s'està treballant molt bé perquè normalment per a posar al rumb a la maquineta no li interessa molt saber si aquesta radiografia és de Lorenzo Cotino. Lo que le interesa es saber que es de una persona que tiene una enfermedad de este tipo. Y normalmente en això se solucionen molts problemes, i és no saber de qui és aquestes dades. És a dir, estem parlant de dades de salut, que són conflictives, però això se fa menys conflictiu quan no se sap de qui és. I això també és una, per anar acabant també en moltes temes, per no allargar-me molt més, passa també en les dades de mobilitat, per exemple. Això pot ser molt conflictiu. Oye, jo no vull que el sector públic, l'administració, sàpiga que jo he vingut avui des de València a Benissa. Jo no. I és que si està ben fet el sistema, dirà, mira, jo he detectat que hi ha un cotxe que viatja de València a Benissa. I tenim els milers de cotxes i a quines hores venen. Però jo no sé què és Lorenzo Cotino. Ni m'interessa i he prohibit, a més, creuar aquestes dades. I en això sí que se pot traure moltes avantatges per al bé públic. Per al bé públic en mobilitat, en tot el que he parlat. Pues en medicina la veritat és que el que s'està fent és ja, no és futur, és ja increïble. I la idea és, jo he parlat de la llumeneta roja, perquè normalment funciona així. Avui per avui, la decisió de si ha que intervenir a una persona, donar-li un medicament o no, lo fa l'home, el metge, la metgessa, mirant el que li proposa el sistema i analitzant que això té sentit. Però de moment la decisió ha de ser humana, perquè clar, està en joc la nostra vida. Imagineu-vos que el sistema està, com ja s'ha demostrat, moltes vegades està mal dissenyat i se detecten errors per milers. Això és un altre problema, que quan aquests sistemes funcionen, prenen decisions per milers o per centenars de milers, i si n'hi ha un error, això es fa una bola de neu tremenda. Per això, i per acabar, perquè avui a soles volia parlar més de les parts positives, però això té dos cares. I els de dret normalment ens dediquem a la cara més oscura. Des de fa un mes i mig es coneix la proposta de reglament d'intel·ligència artificial. I parla, no vaig a parlar-los d'això, però per primera vegada, en una norma que no està aprovada, encara queda un temps, ja es parla de fer coses que fins ara no se podien fer. I ja hi ha una norma que diu, això sí que se podrà fer. En moltes garanties, però se podrà fer. Això sí que dona un poquet de por, perquè fins ara moltes d'aquestes coses de la llista que ara us comentaré, moltes, no totes, no se podien fer. Però ja es dona la llum de cap a on anem. Fixeu-vos, aquesta llista és bàsicament per a dir, això és perillós, diu el reglament de la Unió Europea. I posarem requisits, condicions, transparència, seguretat, etc. Però ja ens està dient el que se va fer. Intel·ligència artificial per a identificació biomètrica de dades a distància en tiempo real. És a dir, imatges, videocàmeres que analitzen no la imatge com ara, sinó que analitzen la nostra, identifiquen immediatament. Això Mercadona no volia fer. A l'entrada a Mercadona salta una alarma si és una persona que té una ordre d'allunyament. I això està debatint-se si és possible o no, però ja n'hi ha 40 centres a Mercadona que ho estan fent i de moment un jutge ha dit que ho paralitzen, però per a que vegeu que això no és de... no parlem de Xina, que ja ho fan. En Xina n'hi ha 300 milions de càmeres, 1.400 o 1.500 milions de persones. En 13 minutos se localiza una persona. Se han hecho pruebas de que una persona es capaz de ser localizada por el sistema inteligente, porque no solo graban, sino que identifican a las personas, trauen els seus patrons i saben per on van. Això és el model xinès, que és terrible, però no està tan allunyat lo de Mercadona, o el que ja s'està fent a Inglaterra, és menys perillós, però ens demostra que ja se pot fer. Per exemple, el uso para centros educativos, para decidir quién va a cada centro educativo. El uso en el empleo para contratar, para despedir,
para asignar tareas, para controlar las tareas, para medir el comportamiento. Todo esto, además, el sistema, recordad, es el del taller. Un chaval joven que a lo mejor no sabe ni qué va el trabajo, pero sabe diseñar una máquina para que con muchos datos aprenda solo. Això funciona també para la mesura en el empleo o para decidir si aquest home per a un treball va bé perquè hem mirat, hem fet un reconeixement facial, identifiquem com si fos un psicòleg de primera categoria i a sols en 3 minuts en una aplicació, és que ja vos dic que això és perillós perquè és que d'ací a molt poquet, ja acabem, d'ací a molt poquet una persona, una aplicació d'aixes que ens baixem o pagant un poquet, per a l'empresa te diu, mira, tu me poses 5 minutets de l'entrevista de treball. Ja te dic tot. Ja te diré si val, si no val, per a què treballs, per a què... Això. És a dir, no estem parlant de les hores per a les millors empreses i això se pot fer o no. Doncs ja s'està dient aquesta norma que se podrà fer amb garanties, però se podrà fer. Per a prestacions i serveis d'assistència pública, per a donar, revocar, reclamar prestacions i serveis públics, per a dir la prioritat de resposta a l'emergència, bomberos, ajuda mèdica, etc. És a dir, la intel·ligència artificial per a dir en seguida com s'ha de respondre a una suposada emergència. I sobretot ja la part que ens dona més por, tot el que comem molt ràpidament, és que ja per primera vegada hi ha una futura llei de la Unió Europea que ens dona el vistiplau a que se utilice la inteligencia artificial para hacer evaluaciones de riesgo de personas a personas, de qué riesgo tienen de que vayan a delinquir o a reincidir, del uso de polígrafos, medición del estado emocional, predecir la personalidad o el comportamiento delictivo anterior, delincuencia de grandes conjuntos de datos, temas de frontera, inmigración, asilo y asistir, con esto acabo por no extendernos mucho más, asistir a una autoridad judicial en la investigación e interpretación de los hechos y el derecho en la aplicación. És a dir, això que ja s'està fent a Xina, diguem-ne que en garanties, almenys a Europa en garanties, però ja s'està dient en normes que se va a fer. Temes en què no deixarem de parlar, jo ara estic de coordinador del grup de la Direcció de Seguretat Nacional sobre fake news. Això té molt a veure en els algoritmes. N'hi ha algoritmes del Ministeri de l'Interior per a detectar si en Twitter n'hi ha discurs de l'odi o no. Això s'ha de veure si és fiable o no és fiable, perquè si no estan fent un rastrejament de tot el que se diu a les xarxes i aleshores. Així tenim un llistat de les coses que ja sabem que s'estan fent a Espanya. N'hi ha coses que sonen molt bé, per exemple, Smart Destination, Smart Waste, destinos inteligentes, reciclado inteligente, regulación lumínica inteligente, controles de zonas de carga y descarga, control de pisos turísticos ilegales, control de la contaminación acústica, guiado para el parking, control de las malas hierbas. Es decir, los usos son de lo más variado. Desde eso hasta para proponer a un juez si un maltratador con el sistema Biogen debe ir a la cárcel o no. Eso también se está haciendo en España. Bueno, no quiero extenderme más, que ya aporté 46 minutos y yo creo que ya está bien. Muchísimas gracias. Bé, no sé si teniu per ahí alguna pregunta, alguna qüestió. Has parlat, Lorenzo, per trencar un poquet el silenci, has parlat dels fons de Next Generation, ahir va vindre Ursula von der Leyen a Espanya, avui també està així encara la presidenta de la Comissió Europea, i jo estava mirant així a internet mentre parlaves, estava mirant, per exemple, jo clavava dues paraules, Next Generation, i mirava a veure que eixia en Google, que ho sap tot. I m'apareix la Comissió Europea com a primera font d'informació, seguidament de la Moncloa, òbviament, baixem el nivell jeràrquic, i després tinc ja 1, 2, 3, 4 consultores, grans consultores que sembla van a rebre o van a coordinar o gestionar aquestes coses. Se parla, ja dic, en la Comissió Europea que van a vindre a 9 milions d'euros i 10.000 milions d'euros al desembre. Ahir mateix la foto que obri avui molts mitjans, la foto amb Red Elèctrica d'Espanya, ho dic així perquè estan tots els mitjans, la foto,
Una empresa que encara que abans era una empresa pública, ara és una empresa de capital privat. Per tant, la meva pregunta, parlant d'ODS i parlant de persones i de benestar i de prosperitat i d'aquests fons que tenim els espanyols i espanyoles ara per invertir i de prosperitat, i aquests 19.000 milions que tu deies que el govern està fent-lo bé per als indicadors que ha tret d'Europa, se van aprofitar, Lorenzo, van ser de profit, per a què van a ser, què se va fer amb ells, i el seu ús serà un ús equitatiu o només per a grans empreses? Sí, gràcies. La idea és que no, és a dir, n'hi ha grans consultores perquè per suposat n'hi ha coses, i això és per escala, n'hi ha coses que no se poden fer per xicotetes empreses perquè s'han de fer molt grans inversions per als estudis o el que s'ha de fer. Però si mirem els plans de digitalització i estan prou concrets, anem a mirar en formació, se va dedicar moltíssim diners a la formació de les pimes, se va destinar en igualtat, la digitalització en igualtat, se va destinar moltíssims diners també per a fer que les noves tecnologies arriben a les dones, especialment, perquè n'hi ha algunes mancàries i algunes carències, i ja estan. La quantitat de diners dels pressuposts que estan destinats a plans de formació, plans integrals dins de l'àmbit d'igualtat, per exemple, està molt destacat la digitalització i la igualtat per a xicotetes empreses, però també per al sector públic. Per a, sobretot, com te dic, en formació de la transformació digital per a pimes, n'hi ha moltíssimes coses destinades. El problema, jo no soc expert en gestió de pressupost, però jo per el que sé és que tant la Generalitat com els pobles tenen unes grandíssimes dificultats per a executar els pressupostats. Estem parlant d'un doping, d'una injecció brutal de diners comparat amb el que havia, i ja en el que havia se quedaven moltíssims fons europeus sense gastar, i és que la veritat és que va faltar capacitat de gestió en el sector públic per a gastar els diners i sobretot que se gasta bé, perquè clar, si no se gestiona bé, no se gasta bé. Però jo crec que va arribar a tots els nivells, en àmbit local, jo segur que teniu ja molt treball i no doneu abast per a prendre subvencions, etc. Però si mireu els plans de digitalització i aneu prevent, perquè estan més o menys clar ja el que no s'han ofertat encara de manera concreta, però ja estan a punt els lotes de contrataments, els paquetes de subvencions, estan més o menys preparades, però és que en aquestes àrees de formació en igualtat i tecnologia i formació de transformació digital per a les pimes va haver, i transformació digital també per al sector públic, és a dir, dins de les administracions, va haver moltíssims programes que crec que van estar a l'alcance de tots, no a soles de les grandíssimes companyies. Que se farà bé, però mirarem. A Espanya normalment mirem malament les coses que se fan. Si vosaltres, ara ja no pensen tan bé de nosaltres, però si tu parles d'una perspectiva de fora, des d'Alemanya, per exemple, i així teniu moltíssimes persones que podeu preguntar, des d'Alemanya sempre ens havien mirat molt bé de com havien gastat els diners els espanyols. El que passa és que després la cosa se va desmadrar un poc en la crisi, en la corrupció i tot això, però si compares en Itàlia o en altres països, els diners no se van gastar tan bé i la veritat és que Espanya se va transformar en els anys 90, no digitalment, però se va transformar. És a dir, que les coses sempre pensem que les fem malament, però si tu mires des de fora, des d'Europa, el que passa és que després la cosa no va anar del tot bé, però la imatge d'Espanya era molt bona, la Unió Europea, perquè se va deixar moltíssim diners en infraestructures, i molts canvis. Jo crec que això, si se fa bé, potser d'ací a 10-15 anys podem parlar des de fora, diran, mira, a Espanya el seu sector públic se va transformar realment. Les empreses espanyoles ja no sols són de cambrers i de perruqueres, de serveis, que és el que tenim, i que per als alemanys són un país de serveis. La idea és canviar-lo, però que siga serveis digitals. I això n'hi ha, jo no tinc dubtes, però n'hi ha països, normalment països més xicotets,
perquè quan més xicotet més se canvia, però n'hi ha exemples de països que en 10 anys han canviat totalment per aprofitar aquestes ocasions. Ja ho veurem, d'ací a 10 anys ens preguntarem, però jo crec que sí, jo crec que el camí no està malament. A vegades una huele en els plans, perquè clar, el paper lo aguanta tot, però a vegades una huele en alguns plans que ahí les coses no pinten bé. Així jo te puc dir que en aquest sector s'està treballant seriosament. Jo nunca parlaré de ningú govern, però en aquesta àrea xicoteta jo sí que palpe que estan treballant amb moltíssima convicció. Pues volia... voldria aprofitar les meues últimes paraules per agrair a Lorenzo Cotino Hueso per la seva magnífica i enriquidora ponència, així com fer focalitzar la seva dedicació i el seu compromís a fer de Benissa una ciutat pionera en responsabilitat social, transparència i govern obert. I així mateix m'agradaria fer extensiu aquest agraïment a la consultora social Equalitat, Participació i Igualtat i de manera més sentida al seu director executiu, José Luis Sauquillo, per ajudar-nos a construir la Benissa oberta, responsable i inclusiva que totes i tots anhelem. I finalment, no vull oblidar-me d'agrair el treball desenvolupat per Rosa Sala, que la tinc així davant, del Departament de Participació, que una vegada més fica tot el seu esforç, dedicació i experiència per a que les coses passen i passen bé. I des de l'Ajuntament desitgem que el conjunt de conferències emmarcades en aquesta Escola Municipal de Responsabilitat Social siguin els més profitoses possibles i permeten als seus assistents adquirir nous coneixements en matèria de drets humans, comerç just, diversitat, igualtat de gènere, benestar social, sostenibilitat ambiental, transparència i el bon govern. Moltes gràcies per la seva assistència a totes i tots i us esperem pròximament. Moltes gràcies.